A mesura que ens anem fent grans, anem perdent capacitats físiques, com són la força, la resistència, l'elasticitat, l'equilibri, la coordinació. Per evitar retardar o el màxim possible la pèrdua d'aquestes capacitats, hem de fer exercici físic, hem d'exercitar aquestes capacitats i s'ha de promoure un estil de vida saludable. S'ha de dormir bé, s'ha de menjar bé i s'ha de fer exercici. Hem d'aprofitar qualsevol ocasió per evitar la inactivitat. Si podem pujar escales, millor que per l'ascensor. Si podem anar caminant, desplaçar-nos caminant, millor que agafar el transport públic. I després hem de fer exercici, un esport 2 o 3 dies per setmana. Es recomanen fer exercicis suaus per evitar lesions. I els esports més aconsellables són, per exemple, ioga, tai chi, activitats aquàtiques, balls de saló, les sardanes, jugar a la petanca, inclús el tenis, el golf, segons la capacitat física de cada persona. Quan la persona a la que cuidem té les capacitats limitades o molt limitades i no pot fer aquests esports que hem comentat anteriorment, és recomanable com a mínim que faci una passejada diària de mitja hora o una hora i, a més, una taula d'exercicis d'una mitja durada de duració, cada dia. Respecte a la marxa, si el pacient té bona capacitat funcional, és millor que faci la caminada per l'exterior, per passejos, per parcs, per llocs agradables i ha de fer la caminata a un bon ritme sota la nostra supervisió. Si el pacient té la seva capacitat més limitada, doncs haurà d'anar fent descansos per evitar la fatiga i que s'agoti i que no acabi de fer tot el trajecte, o també pot distribuir la caminata al llarg del dia en trajectes de 10-15 minuts de durada. Si té la capacitat molt limitada, haurà de fer servir potser ajudes tècniques com són caminadors, bastons cubitals, bastons de puny o inclús es pot agafar del nostre bracet. Aquestes persones que tenen la seva capacitat funcional més limitada és preferible que els fem caminar pel carrer perquè els doni el sol, perquè vegin altres persones, perquè socialitzen una miqueta i perquè tinguin un estímul més potent per anar a caminar. Si no és possible això perquè estan molt limitats, doncs caminarem per dins de casa aprofitant el passadís, la terrassa o simplement donant voltes pel menjador. La qüestió és evitar a tota costa la inactivitat. Respecte als exercicis, cal fer una taula d'exercicis de com a mínim mitja hora diària. S'ha de treballar les diferents capacitats físiques que volem mantenir al llarg del temps, que són la força, la resistència, l'elasticitat, que seria fer estiraments. També treballaríem l'equilibri, la coordinació i podem adaptar els exercicis segons la capacitat funcional del pacient. Si és un pacient que té les seves capacitats funcionals intactes, doncs farà els exercicis de manera activa, per si sol. Nosaltres supervisarem i corregirem aquelles coses que no estigui fent bé. Quan el pacient és més dependent, potser l'hem d'ajudar a fer aquests exercicis. Llavors fem exercicis actiu-assistits. O sigui, l'ajudarem a acabar de fer els exercicis que no pot fer per si sol. I en el cas que estigui molt limitat funcionalment, que no tingui gaire mobilitat, li farem fer els exercicis nosaltres. O sigui, mobilitzarem les seves extremitats inferiors i superiors per tal d'evitar retraccions musculars, escurçaments musculars, rigideses articulars i que el pacient quedi agarrotat i immòbil. Són exercicis de mobilitat general, però també els podríem fer amb peses per treballar més incisivament la força. Si apareix dolor, haurem de parar i haurem de valorar a què és degut aquest dolor i si persisteix, potser hem d'abandonar aquest exercici en concret.